Arriba el Saló del Turisme de Catalunya, una oportunitat única que tenim tots els barcelonins de descobrir noves destinacions i noves maneres de viatjar. Estem amb l'Anna Morelló, ella és la responsable de turisme de l'àrea de la Vall d'Aran. Explica'ns què té aquesta destinació turística, perquè la Vall d'Aran la tenim molt a prop, però realment segurament hi ha molts racons desconeguts encara. Sí, la Vall d'Aran és una destinació d'alta muntanya, que està al nord-oest de Catalunya. És una destinació que tenim a l'hivern, som molt coneguts també per neu, destinació de neu, la veritat és que molt interessant, però també som una destinació d'alta muntanya, la veritat és que amb moltes alternatives per fer qualsevol tipus d'excursió, de senderisme, bicicleta de muntanya, esports al riu, i també oferim una cultura particular, una gastronomia impressionant i uns serveis d'allotjaments, etc. Doncs la veritat és que molt competitius, de molta qualitat i amb un avantall molt important. Imagino que per als que volen aventura la troben, els que els agrada el tema cultural segurament tenen molts racons, moltes esglésies d'aquelles interessants amb molta història a sobre. És també una destinació gastronòmica, per exemple. Sí. Nosaltres som, sí, és una destinació que, bueno, que la veritat és que podem oferir tots aquests productes d'una manera, la veritat és que molt natural i molt ben compaginada. Des de gaudir de la natura, de poder veure animals en estat salvatge, intentar bueno, integrar-te en el medi, a disfrutar amb la família d'una passejada, a fer una excursió de més nivell, de bueno, requeriment físic amb un pic, o fer activitats al riu, anar a un restaurant i degustar una cuina tradicional que també busca una mica les noves tendències de la cuina, sempre respectant els productes de proximitat i les receptes de tota la vida, i combinat amb un lloc que tenim bueno, una cultura particular, una cultura occitana, amb una llengua, amb uns costums, i que sempre doncs, és un complement, la veritat és que molt interessant. A part de que tenim el romànic, tenim museus distribuïts per tot el territori que intenten explicar com ha esdevingut la Vall d'Aran el que és avui en dia al llarg de la història. Home, és una joia que tenim a Catalunya, perquè el cert és que moltes vegades quan pensem en grans paisatges de muntanya ens venen els Pirineus al cap, però també ens venen al cap, per exemple, doncs, Los Alpes, Los Andes, llocs d'aquests mítics. La Vall d'Aran no es queda enrere. No es queda enrere. La veritat és que el Pirineu és una joia en si mateix, no? I dins del Pirineu, doncs, la Vall d'Aran, que està al vell mig del Pirineu, doncs, la veritat és que és una destinació impressionant. A més, nosaltres tenim una orientació totalment diferent, que fa que, bueno, és una orientació atlàntica, per això tenim un paisatge i unes condicions climàtiques una mica diferents a la resta de les valls del Pirineu, que també són impressionants, però que, bueno, que al final és una curiositat més i que dona, pues, tenim molta aigua, tenim, bueno, unes característiques una mica diferents, i això fa, pues, que sigui una destinació també interessant per veure. És una destinació també ideal per als de Barcelona, que a l'estiu passem tanta calor, no? Absolutament, també, sí, i això és molt bo per nosaltres. Els del Pirineu, quan a les ciutats fa calor, estem encantats, perquè llavors pugeu tots. I la veritat és que és una... Jo penso que és... Hi ha un moment en què tothom ja té ganes de platja i arriba un moment que tens ganes, no? Però també arriba un moment que tens ganes de fresc, de buscar alternatives de frescor, de caminar, de passejar i d'un lloc una mica més d'alta muntanya, no? I per això està el Pirineu i, òbviament, la Vall d'Aran. Doncs ho apuntarem a la llista de les nostres destinacions, possibles destinacions de cara a aquest estiu, perquè teniu bons preus, a més hi ha una oferta, no? Tenim una oferta molt, molt important, perquè nosaltres tenim 13.000 llits d'oferta hotelera, des de cases de turisme rural, càmpings i petits hotelets, així de, bueno, de diferents categories, hi ha hotels una mica més grans, i la veritat és que l'oferta és molt bona. A més, aquest any ens han donat, estem molt contents, perquè ens han donat UNESCO i ITR ens ha donat la certificació Biosphere. És una certificació
que és bastant novedosa, porta un parell o tres d'anys. Barcelona Ciutat la té Gijón Ciutat, la Illa de la Palma, i la primera destinació del món d'alta muntanya és la Vall d'Aran. I és una certificació que el que mostra és com estem disposats a treballar, a conviure la societat aranesa, el turisme, la tradició i tot per intentar mirar cap al futur i mantenir la nostra destinació i el nostre territori. El que dèiem, una joia que tenim a Catalunya. Moltes gràcies. Moltes gràcies.